la dels vostres 5 sentits, els heu de posar en funcionament a les màximes revolucions. La proposta és senzilla i cal que estigueu en total silenci i atents a la pantalla. I passaran moltes coses. Bé, és que no sé si passaran, se sentiran, es veuran, no sé. Com diu un d'allà. Que sou aquí, aprofiteu a mi.